Preocupació entre el sector de la restauració, un dels més afectats per les noves restriccions decretades per la Generalitat. Durant 15 dies, establiments com aquest hauran d'estar tancats al públic per reduir el risc de contagis. Sortirà molta gent perjudicada d'aquesta situació i crec que arriben tard. Això s'hauria d'haver tallat ja des d'un bon inici, des de fa mesos. I hem enterat ara, que ho estan tirant endavant, i bueno, ho trobo que si realment som el problema, jo ja no tindria que estar obert avui. El que sí que podran fer els bars i restaurants és servir menjar a domicili. Bueno, nosaltres, de moment, com que fem reparto a domicili, doncs de moment seguirem fent reparto igual a domicili. No deixarem entrar ningú dintre, però seguirem fent reparto. Una bona notícia dins de la difícil situació amb la que es queda el sector, un dels més perjudicats per la pandèmia. Aquest local de Caldes acaba de reobrir portes fa tot just un mes. El seu propietari viu amb molta preocupació les noves restriccions. El tema del bar, mira, ja ha sigut un traspàs de fa un mes. Jo començo de zero, diguem, i que em tanquin després d'un mes, doncs imagina't, fatal. Des del sector demanen ja ajudes per fer front al tancament. En aquest sentit, la Generalitat ha anunciat, entre d'altres, un paquet d'ajudes directes valorat en 40 milions d'euros. Jo crec que s'haurien de vehicular lleis que permetin, doncs, per exemple, doncs, que tots els lloguers quedin exempts de pagar-se durant aquests mesos, que no ens cobrin les quotes d'autònoms, que facilitin moltíssim, doncs, que el teu personal no l'hagis d'acomiadar o que puguin seguir cobrant atur. Està previst que les noves mesures entrin en vigor la matinada d'aquest divendres. Un jutge els hi haurà de donar el vistiplau.